Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Sí, ja a aquestes altures del mes, cada vegada que venim, es nota que cada vegada més gent opta per este hotel per allotjar-se en les seues vacances, perquè afortunadament la platja de Gandia continua sent una de les primeres destinacions turístiques triades per molta gent, en parella, en amics, en família, així. En la platja de Gandia troben allò que busquen i en aquest hotel tenen de les millors instal·lacions que poden trobar, per això cada vegada hi ha més gent. Nosaltres ja estem, podem dir, la recta final d'esta temporada de Magazine. Pararem en el mes d'agost, encara que farem repeticions al llarg d'aquest mes, i ja en setembre recuperarem amb força una nova temporada. Però abans d'anar-nos-en, no podíem deixar de tractar una nova edició, la tercera edició d'un campus de caràcter musical que va arrencar la seva tercera edició, però està més que consolidat. Estem parlant d'un campus musical amb un caràcter benèfic, solidari, més que marcat. Porta el nom de Vicky Foods, i és que aquesta responsabilitat corporativa social de l'empresa lliga al complet amb el campus musical. Parlem perquè inscripcions ja estan cobertes, però de sobre. De 100 inscrits alumnes en la segona edició han passat a 151. Anem a parlar de tot el que hi haurà, perquè l'últim dia en aquest concert el podran seguir en directe, així, tal com va ser l'any passat, en directe així, en Telesafor. Els detalls estan en les persones que m'acompanyen i que els presenten. Ell és el director responsable, per a bé i per a mal, del campus musical Vicky Foods. Vicent Mengual, què tal? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Tornem a parlar. Esperem que per a bé. Sí, sí, esperem que per a bé. Així és. Ja ho treballes de valent per a que així siga. I en representació de l'empresa, director de la Fundació Vicky Foods, ens acompanya José Vicente Castelló. José Vicente, molt bona vesprada. Bona vesprada. Castell, perdona. Castell. És el cognom. Anem per parts. Campus Musical, tercera edició, de 100 alumnes inscrits l'any passat a 151. Teniu mans per atendre a tots? Quan va ser el campus i el concert de Cloenda ho explicarem. No, a veure, la veritat és que estem molt contents. Nosaltres la xifra de ser inscrits, diguem que és una xifra que donem a inici d'inscripcions com a objectiu marcat per a poder tirar endavant el campus i perquè pensem que és una xifra amb la suficient envergadura com per a tindre un campus en condicions i un campus en qualitat. De 100 a 151 hemos desbordat totes les previsions, sí. I la veritat és que és un repte majúscul enguany, 151 alumnes, sí. Però a ganes, a entusiasme i a il·lusió no mos poden. José Vicente, per a la Fundació Vicky Foods, vore ese increment d'alumnat
Bien, pues ha sigut una aposta encertada per part de la Fundació Vicky Foods. Pues totalment, perquè estem molt contents de que aquesta tercera edició hem batit totes les expectatives que teníem creades quan muntàrem aquesta tercera edició. I bueno, tindre un 50% d'increment en l'alumnat vol dir que, com tu dies abans, el projecte ja és un projecte totalment consolidat, i des del punt de vista de la Fundació, l'aposta que ha fet per aquesta iniciativa cultural, pues, estem contentíssims, no?, de veure el resultat i la resposta que està tinguent en la mesura en què els alumnes pues, troben, diguem, pues, un esdeveniment on poden formar-se i on poden progressar en les seues habilitats i talents musicals. Tinc curiositat per saber per què l'empresa, la Fundació Vicky Foods, es fixa, no?, què veu en aquest campus musical, però abans expliquem, Vicent, que el desenvolupament de què va el campus musical del 24 al 28 de juliol. Correcte, mes. Del 24 al 28 de juliol, dilluns de la setmana que ve comencem les classes per els matins, i el campus, al igual que les altres tres, dues edicions, en aquesta tercera edició, és un campus que fem classes de matí, és un campus per a gent que està estudiant el grau mitjà, el grau professional de música, de 12 a 18 anys, més o menys, i està dividit, diguem, en dues parts, una primera part que són classes d'instrument i una altra part que són classes de conjunt i d'agrupació. Una part formarem una orquestra de corda i l'altra formarem una banda. Clar, si les altres edicions estaven parlant, més o menys el percentatge és un 20% d'alumnes d'orquestra, 80% alumnes de banda, sobre 100 és números 80-20, però és que sobre 151, bueno, anem a una banda de 120 places. Això ja és... És una secció d'honor. És una secció d'honor. Sí, la veritat és que estem molt contents. I el desenvolupament és això, les classes per els matins tindran lloc en diferents llocs de Gandia, a l'aire lliure, a excepció dels alumnes de corda, que per les pròpies circumstàncies de l'instrument, de 10 a 11 i mitja del matí fan les classes d'instrument, no poden estar a l'aire lliure perquè la fusta es fa malbé. Aleshores, ells estaran dins de lo que era la UPI, on està les classes de l'Escola Música de Gandia. Sí. Eix espai ens l'han cedit per a poder tindre els instruments de corda, i la resta d'instruments estarem distribuïts per diferents punts de Gandia: la plaça del Prado, la plaça de la Vila, la plaça dels Apòstols, en el carrer Morant Roda, que està peatonalitzat fa 4 dies. Sí. Aleshores, estem emprant diferents espais urbans significatius i singulars de la ciutat per a dotar-los com a espai per a les classes. O sigui, en aquest cas, per exemple, el Morant Roda, aneu a estrenar la recent, recent arreglo, no?, del com està del carrer. Això vol dir que del 24 al 28, bueno, el 28 també ja pel matí. Correcte. També. Pues del 24 al 28, la gent que vagi per veïns i veïnes i visitants, turistes, que són prou, es trobaran amb l'espectacle. Amb les classes, correcte. Això és un atractiu fantàstic. Sí, la veritat és que és una forma també de... En un principi, quan el plantejament inicial és ja no sols posar en valor el talent musical, sinó unir-lo als recursos i al patrimoni arquitectònic i artístic que tenen els diferents espais de les ciutats. Sí. El primer any van fer venir redrans diferents punts, l'any passat Villalonga, enguany Gandia. Gandia, les facilitats que té, doncs, la veritat és que al ser una ciutat més gran tenim molts més espais i molts més punts. De fet, inclús una de les classes les farem en el claustre de la biblioteca, una altra en el pati del Maga. Aleshores, són espais distintius de la ciutat que també creguem que és important posar en rellevància i posar en valor. Així és, fem una ruta patrimonial. Exacte, amb el campus correcte, musical Vicky Foods. José Vicente, per què es fixeu? Què veieu, no?, de quin potencial veieu en el campus musical per apostar per ell i donar-li el nom de la Fundació a l'empresa? Sí, sí, és una bona pregunta. Què aporta el campus musical a la Fundació i a l'organització Vicky Foods, no?, l'empresa Vicky Foods? Bé, a mi m'agradaria parlar un poc de l'origen de lo que és la Fundació. La Fundació naix en el 2020, és una fundació jove. De fet, un dels primers, el primer acte important que va financiar o va patrocinar la Fundació va ser el campus, precisament l'any 2021, que va ser la primera edició. O sigui que pràcticament són vides paral·leles, no? correm un poc paral·lels. La Fundació naix en la voluntat de vertebrar un poc l'acció social que estava desenvolupant l'empresa. Fem moltes coses des de distints àmbits, la cultura, l'esport, l'emprendiment, la formació, la investigació, i tot això ho hem canalitzat a través d'aquest instrument que és la Fundació, que a partir del 2020 és la que porta un poc, la que lidera un poc aquesta acció social, aquesta responsabilitat social corporativa de la companyia. Quan Vicent ve i ens planteja el projecte del campus, veiem que encaixa perfectament en els valors de la Fundació.
és una activitat cultural, és una activitat que està enfocada a la formació de joves, és una activitat que reforça els valors del treball en equip, de l'esforç, de l'aposta per el talent. És una iniciativa que està arrelant el territori i que impulsa una de les tradicions, dels valencians, com és la música, no? Entonces veiem que hi ha una comunió, hi ha una alineació perfecta entre els valors del campus i els valors de la Fundació, i apostem per aquest projecte sense pensar museu. Què ens està portant el campus? Pues, associar, diguem, els valors del campus que he comentat en la marca Vicifuig realment ens pues, aporta reputació, ens aporta valor. Claro. No hi ha un retorn financer, però sí hi ha un retorn en aspectes intangibles que per a nosaltres és molt important. No? Ah, evidentment, bueno, recordem, la primera edició va ser de Miniredrà, la segona va ser en Villalonga, esta tercera sí en Gandia, però hem de dir que després d'aquestes classes del 24 al 28, inclosos aquests dos dies, l'últim dia 28, per a vesprada, a les 7, si no em falla la memòria, ja prevista ser el grau. En el carrer l'Avinguda de la Pau teniu previst ahir fer un concert de cloenda, que ahir serà l'actuació, ahir estaran tots els alumnes. Sí, la veritat és que... És 151. No tots junts, perquè el que ha dit és dividir en dues agrupacions, però al final 151. Sí, ho fem en l'Avinguda de la Pau, també és una aposta, però que estava comentant antes del tema del patrimoni. Vam dir, ostres, acaben de rehabilitar i acaben de petrolitzar una zona nova en la platja, quina millor forma de posar en valor aquest espai que nosaltres portar a tots aquests alumnes, 151, més tot el que porten darrere, famílies, portar-ho tot per a dinamitzar aquest espai. 151 alumnes, el dia 28 a les 7 de la vesprà, com bé has dit, i al final es tracta d'un concert, primer de l'orquestra i després de la banda. Enguany sí que és de veres que sempre intentem aportar coses diferents. Enguany volem que siga un poc més interdisciplinar el concert, i aleshores anem a parlar de que l'estructura final del concert, anem a parlar de les arts en general. Per què? Perquè el que anem a fer és, n'hi haurà música, n'hi haurà, mentre que n'hi ha la música, n'hi haurà un narrador, n'hi haurà diferents elements que vertebraran i uniran diferents aspectes artístics en un mateix moment. Això serà tot un espectacle. Sí, sí. I es podrà veure en directe, així, en Telesafor. El pròxim dia 28, a partir de les 7 de la vesprà, jo calculo que, com és la tònica habitual dels directes, un poquet abans, aquell que de nosaltres, el company que estiga, connectarà en directe per a calfar motors. Correcte. I en directe es podrà veure íntegrament. Es podrà veure íntegrament, tots els telespectadors que malauradament no puguen desplaçar-se a la platja de Gandia, doncs quina millor plataforma que les càmeres de televisió de Telesafor per a poder apropar-los a aquesta iniciativa cultural, pedagògica, artística i sobretot, com bé ha dit José Vicente, de posar en valor el talent i la joventut musical que tenim, quina millor forma que la plataforma de Telesafor per apropar-los a les cases de la gent que no puga vindre. Així és. Bueno, i recordem que no arriba la senyal de Telesafor, per a veure en televisió, perquè sabem que gandians i saporens arreu del món hi ha, i sempre sabem que hi ha gent que opta per el streaming per veure els programes en telesafor.com, en la web, per a que el punt del món on estiguen connecten a la seva terreta a través de telesafor.com, si és que convidem a la gent que també ho faça. Iker Casillas. La gent dirà, jo vaig sentir alguna cosa del campus musical Vicifuig, i ahir ja entrem per a abordar ja aquesta qüestió, que també suposa que per a la Fundació Vicifuig és important, és a vessant solidària, és a dir, que els diners que recapten de les inscripcions, matrícules, va destinat a una finalitat solidària, que enguany passa per a la Fundació d'Iker Casillas. Sí, la veritat és que quan vam plantejar el campus vam dir tenim l'estructura, el múscul, el finançament econòmic l'aporta Vicifuig, però necessitem un fet diferencial, un fet que faça que aporte més valor del que ja té el campus. Aleshores vam estar comentant i vam dir quina millor forma que l'esforç que fan els alumnes, ja no sols a nivell musical, sinó a nivell econòmic, que també és simbòlic, paguen 40 euros per les classes tota la setmana, no és un preu elevat, però bé, el 100% dels 40 euros dels nanos, 151, 40 euros,
fàcil, 2.040 euros, va, els, perdó, 6.040 euros sí. van íntegrament destinats a una fundació benèfica. Sí. En aquest cas vam pensar... Això que... parleu entre vosaltres, no? Quan sí, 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 sí. Quan plantegem, diguem, el projecte a començament de la... Del, bueno, quan estem projectant el començament de l'edició, parlem, barallem quines opcions tenim. El primer any va ser Acció per la Música, una ONG també dedicat al món de la música a nivell nacional, que treballa en persones vulnerables i tal. El segon any va ser Mensajeros de la Paz, el Padre Ángel, sí. que va vindre a Villalonga a visitar-nos i va ser un acte molt, molt entranyable, perquè es va reunir pràcticament quasi tot el poble. Sí. Va ser un poc el conjugar l'atractiu del concert de Cloenda en l'atractiu de la imatge del Padre Ángel, efectivament. Que això també, tot a pedra fa paret, i benvingut sigui aquest reclam, per aconseguir més visibilitzar encara més el campus. És una simbiosi molt interessant entre, diguem, aquesta activitat solidària que aporta també visibilitat i el fet cultural de fer un concert. I enguany es va fixar en... hem apostat per esta fundació. No? Sí que m'agradaria expressar sobretot que no cap dubte que tothom coneix qui és Iker Casillas, però la part que té solidària, la part de la seva fundació, sí que és de veres que és un poc més desconeguda per al resto de la gent, i sí que ens agradaria enfatitzar que és per a una acció benèfica concreta, és que Iker Casillas, per mitjà de la seva fundació, realitza campus esportius en zones d'alt risc de despoblament. Uh-huh. Aleshores, aquesta part benèfica va destinada a una altra forma de finançar campus esportiu. Uh-huh. Aleshores, diguem que som germans, nosaltres tenim un campus musical i té un campus esportiu, però en el sentit de, en zones d'alt risc de despoblament, i fer aquest tipus d'esdeveniments per a que es desenvolupin aquestes uh-huh. zones. Jo suposo que a l'hora de reunir vos, no, i parlar, bueno, la part solidària, cap a on la destinem, el ventall és molt ampli, afortunadament, no? És a dir, sí. que teniu tancat, podríem dir, per a les pròximes 20 edicions del campus, la finalitat solidària, no? Bueno, sí, la veritat és que el ventall és molt ampli, com tu bé dius. Lo que passa és que volem d'alguna manera enfocar eixa aportació solidària cap a activitats que tinguin que veure, pues, en la música, en la cultura, en l'esport, sí. o en algun tipus, diguem, d'activitat, pues, que realment, pues, que casi un poc també en els valors claro. que defensem des del campus musical. No? I bueno, i això en principi, pues, així no ho fem. No? Considereu que ho he encertat en el format del campus musical, donades les xifres d'esta tercera edició? És a dir, que esteu satisfets? Sí, a veure, En tres edicions. Mm-hmm. Jo penso que és un campus que està consolidat, és un campus que funciona molt bé. I part del funcionament bo del campus, una part indiscutiblement és tot el tema de l'organització i de la relació amb la fundació, perquè al final és un win-win, és una fundació molt potent que aposta sí. per un projecte que gràcies a la fundació ha anat creixent i s'ha fet potent també. Però n'hi ha una altra part que és el professorat sí. diguem que és la punta de lança del campus, i és un reclam alhora també, és gent d'ací, és gent del territori, és gent del nostre entorn, i és una forma de dir, senyores, ací tenim gent de talent, tenim gent de qualitat que viu d'això i volem mostrar-los, volem dir, sí. esta gent, veïns nostres, viuen d'això, és gent amb futur i amb present, és gent amb molt de talent, i gràcies al fruit del seu esforç i de la seva llavor, el dia 28 en el concert de Cloenda podem veure el que és tota la setmana de pràctiques. Respecte a lo d'Iker Casillas, sí que m'agradaria comentar que, per a que ningú es confundisca, malauradament el dia 28 no podrà estar no amb nosaltres, no podrà estar amb nosaltres. És que trobar un hueco a la jeta d'Iker és complicat, però no es quedaran sense una jornada de convivència. Al llarg del mes de setembre anunciarem, més avant quan ho tinguem ja tot perfilat, anunciarem quan Iker Casillas vindrà a Gandia, compartirà una jornada amb els alumnes del campus, i no tan sols això, segurament hi haurà un esdeveniment on el qual Iker Casillas, pues, la gent podrà vindre també a veure com Iker Casillas interactua amb la gent del campus. Així és. Però això en el mes de setembre ja ho anunciarem amb tranquil·litat. Ho deixem per setembre. Bueno, ves parant en l'equip d'Iker Casillas, sí. Perquè sabem que estarà complicat, però si pot ser una entrevisteta seria perfecte per a parlar de la seva fundació, correcte, no? I que valore
projectes com el vostre que ajuden, perquè estem parlant, ho acabes de dir abans la xifra, més de 6.000 euros de 6.000 que aniran euros. Destinats íntegrament a la fundació a la qual Iker Casillas posa nom, i volem que Iker Casillas diga ole el campus musical Vicky Foods, volem que ens ho diga públicament. Sí. I la veritat és que és recalcar-ho, és íntegro, és sí. a dir, ni la fundació ni... No, tot el que paguen els alumnes va íntegrament destinat a una causa benèfica, perquè el campus, el que dic, gràcies a la Fundació Vicky Foods, el campus és subsistent i el campus per si mateixa funciona. Sí. I l'apartat econòmic que posen els alumnes íntegro per una causa és. Benèfica. I això és perquè els gastos ja es cobrís la Fundació Vicky Correcte, Foods. Tenim el múscul i el gran afegir... suport de Vicky Foods. Bueno, un bon matrimoni sí. heu fet, en este cas, sí, la veritat i que dure, sí, sí. no? Jo crec que és un projecte que està creixent, està sent exitós perquè els alumnes repeteixen, de fet van creixent i crec que és una aporta valor també un poc al territori, portar la cultura al carrer, i gaudir de la cultura a nivell de la societat és com diem popularment, bateu diversos pardals d'un tir, sí, com diem col·loquialment en este sentit. De 12 a 18 anys, veritat, són l'alumnat d'aquest tram d'edat. Bueno, de més segur és que van, el que acaba de dir José Vicente, estaran ja desitjant la pròxima edició per a repetir i continuar enriquint-se com a músics, que en tenim una cosa i molt bona qualitat en la nostra terreta. Pues, José Vicente, moltíssimes gràcies per la visita. Moltes gràcies a vosaltres. Pues, ens encanta veure que projectes com el campus musical Vicky Foods té aquesta evolució tan ràpida i tan positiva i tan creixent, i així estem nosaltres per a contar-ho. I el dia 28, el campus és del 24 al 28, el dia 28 a les 7 de 9 hores, 7 de la vesprada, el dia 28, concert en l'Avinguda de la Pau, així en el Grau de Gandia, que no poden anar en directe, així en Telesafor, un any més. Gràcies. Moltíssimes i a disfrutar gràcies. Del campus Moltes musical gràcies. Vicky Foods. Moltes fins gràcies. La pròxima. Posem ja el punt i final, hem vist un magazín musical, solidari, benèfic, amb este campus musical, tercera edició, i ja està, consolidat. Parlem de 100 a 151 alumnats, alumnes que formen part d'esta tercera edició del campus. Gràcies per estar ahí. Els esperem en el pròxim programa. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol. Diari de Telesafor. Skoda Horro Import ha patrocinat el magazín Diari de Telesafor.